Què passa, penya? Som els Arc de Triomf i hem vingut aquí avui a fer un repàs de lo que ha sigut a l'any 2020. Som-hi! Quin any, tu? Mira, res ha sortit com havia de sortir. No és com vam començar aquest any, el desembre de l'any passat, te'n recordes? Estàvem amb tot preparat. I estàvem motivadíssims. Teníem ganes de sortir a la carretera i sobretot ensenyar la música que havíem estat composant i gravant durant tot l'any 2019. 12 cançons, 2 videoclips, els lyric videos... De fet, estàvem preparats perquè el 2020 fos l'any de les nostres vides. A falta de 5 dies de fer el concert de presentació va vindre tota la pandèmia. No? Tots preparats i motivadíssims a fer el concert, pam, que no es podia fer. El que va passar al final és que el concert es va posposar fins al mes de maig. És impossible, el mes de maig el farem. No, el mes de maig estem tocant 100%, estic convençudíssim. El carrer Marina mai no estarà sol. No sé si us en recordeu, però també vam preparar les càpsules, que eren aquella mena d'històries que explicàvem com, per què es diu Arc de Triomf, com es grava un videoclip, quines cançons escollim. Això era increïble, ens ho vam passar superbé fent-ho i volíem continuar-ho. I encara que no ho sembli, abans del concert ja està tot preparat. Vull dir, havíem gravat 2 videoclips, que era el videoclip de Carrer Marina i el videoclip de Per un món. Nosaltres, als Arc de Triomf, portem la feina feta des de casa. Està tot preparat per tindre un any sense preocupacions. Per un món sense capsular, per trobar la morda... Clar, ens va caure, pam, el confinament. I nosaltres, avorrir, no ens vam avorrir. Vam estar composant, vam estar gravant versions a casa, vam estar fent directes a Instagram TV. Escolta, mira, això tot era un plaer. Amb l'Olec al final per les tardes diem, què és el que es pot fer? Doncs anem a gravar una cançó perquè tots vosaltres les podeu escoltar. La part bona és que vam composar cançons, i cançons prou guais com per poder entrar a l'octubre a gravar nou disc. I ara mateix estem finiquitant el que serà el nostre segon àlbum. És a dir, durant aquest 2021 tindrem nou àlbum d'Arc de Triomf. Serem la primera banda de Catalunya que tindrà un segon disco sense haver presentat el primer? Probablement. El que més ens ha afectat és la cancel·lació dels concerts, perquè en teníem un piló. Un piló concert superguais on teníem l'oportunitat de veure-us. Tota aquesta gent que ens escriu, que li agrada la nostra música, que ens escolta, teníem ganes d'anar a pujar aquell escenari i donar-ho tot. Aquests concerts no s'han cancel·lat, estan preparats per l'any que ve i què significa? Que s'hi vindrem fort. Enguany serà increïble, ens ho passarem superbé. Tenim música, tenim concerts i tenim moltes altres sorpreses preparades per tots i totes vosaltres. Som-hi!